Hola a tothom, sóc Albert Bové, sóc el coordinador del curs de Facilitació en Dinàmiques de Grup i aprofito que m'esteu mirant per informar-vos que el proper dia 11 de novembre de les 4 a les 7 de la tarda comencem el primer dels tres tallers que farem, que són una mostra dels continguts i de les eines que presentem en el curs de Facilitació en Dinàmiques de Grup. La idea és que en aquest taller ens centrarem en el creixement personal, que és tan implícit en quan fas de facilitador com quan estàs participant en un grup, i la idea és de simplement compartir aquestes 3 hores perquè vosaltres us pugueu enriquir a nivell de recursos en com enfocar tant a nivell de pautes com a nivell de continguts, sí, continguts didàctics, eh? O sigui, tot molt pràctic. La idea és invitar-vos, que ho pugueu conèixer. I a partir d'aquí, doncs, a veure, si ja us dediqueu a això, mai està de més fer un reciclatge, i si és una cosa que és per vosaltres com a persona, ja sabem, com diem des d'ecologia, que el que tenim a dins trobem a fora. Per tant, si teniu aquesta oportunitat, aprofiteu-la, perquè crec que val la pena, i a partir d'aquí ens coneixem i a veure si estem de sort i compartim un tros de camí. Vinga, fins ara!